Primer de tot, presentar-la. A ella, la segona la coneixeu tots, o gairebé. És la Txell Botell, ella és la Nora, la nostra filla, i jo soc en Xavi Dàñez. Jo soc de Parets del Vallès, que és el poble del Jordi Turull, i a més soc amic seu des d'infància. Vam conviure al mateix bloc de pisos, era el tercer, jo vivia al tercer segona i el tercer primera, i vam compartir moltes estones de joc, de petits, amb el seu germà sobretot. El seu germà era una mica més petit que jo i el Jordi és un parell d'anys més que jo, un parell de 3. I bé, i després vam fer moltes coses junts també, perquè vam fer el grup de joves de Parets, que encara ara... El grup de joves de Parets era un grup que es va fer per fer colònies i després vam fer el Festival de la Cançó allà a Parets i fèiem moltes activitats. El Jordi era molt actiu en aquella època i ell liderava moltes iniciatives allà. I el grup de joves de Parets encara, ara no fem res, però nosaltres encara tenim un grup de WhatsApp que és el grup de joves. Ja sempre diem, aviat serà el grup de jubilats, perquè ja la J del mig, el GJP, la J del mig ja passarà a jubilats. Però bueno, de moment encara som joves. I bé, no m'enrotllo. Que bé, que som amics i que estem patint això des d'un lloc més proper. I amb la seva família, la Blanca, les seves filles són íntims amics dels meus nebots. És un poble també, ja tothom els coneix, com aquí a Calella. I bé, quan em van proposar de fer alguna cosa aquí, doncs no vaig poder dir que no, perquè ja porto com molts mesos amb ganes de fer alguna cosa, perquè aquesta mena de frustració de dir què podem fer nosaltres. Sí, poca cosa, intentem compartir un moment de connexió amb ells i a la distància, no? I fer que la música i la poesia és una manera de trobar-nos a tots plegats, no? Aleshores vaig dir que sí i li vaig escriure una carta. Per Nadal li vam escriure una carta, la Nora li va escriure també, la Irina també fa dibuixos, no li escriví, i li decora tot el sobre i això. I li vam dir que segurament ho faríem, encara no ho tenia clar. I li vaig dir 3 de les cançons que havia pensat, em va dir que... I després quan em va contestar, ja veureu què em va dir, però la qüestió és que després de dir-li que ho faria, ja no tenia més nassos que fer-ho. Perquè clar, jo no soc músic, això és Músics per la Llibertat, jo no soc músic d'anar per casa, músic casolà, cantem a casa. Però bueno, farem el que podrem amb tot el cor, i com és una cosa que és familiar, no? Suposo que ho entendreu. Doncs res, començarem ja. Ens hem preparat unes 5 cançons. I bé, la primera és una cançó que parla de... Bé, parla de moltes coses, però sobretot volia dir que compti amb nosaltres, que compti amb mi.